temporada pues, de contrastos, primera mitad amb sol i molta calor i una segona meitat amb tempestes i pluges que localment han sigut intenses. De fet, si vegem el mapa de temperatures del diumenge dia 15, dia àlgid de la onada de calor que van tindre este mes d'agost, podem observar com les temperatures van superar els 43 graus en zones de l'interior, especialment en zones del centre i de l'interior, però també del sud, superant els 43 graus. De les dades més destacables, per exemple, Villena 45,6, a Requena, Cases del Riu, es van superar els 45,3, però el dissabte i seria anterior es van superar els 45,8. I altres dades, per exemple, Ontinyent, Gaianes, Bru del Coll i Planes, temperatures entre els 44 i els 45 graus. Com he comentat, esta segona quinzena del mes d'agost ha sigut més tempestuosa i amb més precipitacions. Per a destacar, per exemple, el diumenge 29 i el dilluns 30, preparats els dos gràfics, on podem observar com el diumenge 29 les precipitacions, les tempestes es van concentrar en zones de les comarques centrals i també especialment en la província de Castelló, on durant el matí es van concentrar en zones del litoral i es van superar els 150 litres per metre quadrat, per exemple, a Benicàssim, en molt poc de temps, i de vesprada en zones interiors es van concentrar també precipitacions intenses, per exemple, a la Pobla del Vallestar, a Vilafranca, més de 130 litres per metre quadrat. El dilluns, les tempestes de matinada es van desplaçar un poquet més cap al sud, van afectar zones del Camp de Morvedre, per exemple, al Port de Sagunt es van superar els 220 litres per metre quadrat i, just també al costat de Canet de Berenguer, 138,4, per tant, precipitacions intenses les que hem tingut aquestes jornades. De fet, puguem veure algunes de les imatges dels efectes que han tingut aquestes precipitacions tant a Benicàssim com al Port de Sagunt. Si vegem ara el mapa de precipitacions, però en el còmput global d'este mes d'agost, podem observar com a l'extrem sud ha sigut un mes molt sec, pràcticament ni ha plogut. Les pluges s'han concentrat especialment en zones del centre i del nord, especialment en la província de Castelló, on en zones litorals han sigut puntualment fortes, ja hem vist els exemples de Benicàssim o de Sagunt, també puntualment fortes en zones de l'interior, com en el cas del Poble del Vallestar. En zones de les comarques centrals també han tingut tempestes, no tan intenses com a Castelló, però que sí que han deixat grans llistes de precipitació entre els 40 i els 50 litres per metre quadrat en zones, per exemple, del Comte. I si vegem algun dels exemples d'acumulats d'este mes d'agost, per exemple, a Canet de Berenguer més de 190 litres per metre quadrat, a la Pobla del Vallestar quasi 190, més de 120 a Castelló de la Plana i a Benicarló, o aproximant-se al seno superant a la presa ampliada a la Vall d'Alba o a Canig. I si vegem ara l'observatori d'ací d'allà, ho podem observar perquè fa les precipitacions com la major part d'aquestes precipitacions es van acumular aquestes últimes jornades, en total 36,3 litres per metre quadrat. I si vegem perquè fa les temperatures, podem observar en les mínimes com en pràcticament tot el mes no han baixat dels 20 graus. A més, en les màximes sí que hem vist més fluctuacions, destacant especialment la onada de calor de meitat de mes on van superar els 40-41 graus. De fet, si ens fixem en este tros en concret, podem observar com el dia 15 es van registrar 41,6 graus de temperatura màxima i 25,9 de temperatura mínima, nits tòrrides, nits de difícil dormir. Podem observar també com, per exemple, pràcticament a les 72 hores van baixar 16,4 graus de temperatura, produint-se 25,2 graus de temperatura màxima el dia 17, inclús més baixa que la mínima del dia 15. A més, podem observar com han tingut algunes precipitacions dèbils entre 1 i 2 litres per metre quadrat i és que es van produir tempestes. Tempestes que van ser seques, van tindre poca precipitació, però que produïen alguns esclafits càlids que feien augmentar la temperatura sobtadament i amb fortes ratxes de vent, com les que es van produir a Gandia on van tirar la Nòria o com les que es van produir a Orpesa, doncs són aquestes imatges. I abans d'acabar, les fases de la lluna, el dia 7 tindrem la lluna nova, lluna creixent el dia 13, lluna plena el dia 21 i la lluna minvant el dia 29. Recordar també que este mes de setembre entrarem en la tardor el dimecres dia 22 a les 9 i 21 de la nit. Durarà 89 dies i 20 hores. Recordar que el pròxim mes d'octubre, a finals d'octubre, hi haurà que retrasar els rellotges a les 3, serien les 2. I ara per acabar, un resum en imatges de el que ha sigut els protagonistes, especialment aquesta segona meitat d'agost, que han sigut les tempestes.